em van dir, la tal està allà, bueno, o sigui, em vaig quedar com, què? Dic, però alcohol i això, o sigui, semblava que estigués bé, no semblava que passés res, saps? Tenia un amic que, bueno, li passava això més o menys. S'autolesionava i això, i vaig ser bastant important com per ell. Portava sempre a les mans tapades i un dia el vaig veure que estava tallat i vaig començar a parlar amb ell. He tenido muchas amigas que se han cortado y que se han suicidado, no, pero que casi, casi, sí. Avui parlarem de l'ansietat, la depressió i l'autolesió. Trobar sobretot noies que et venen a parlar d'una amiga que fa això, que com la poden ajudar, que porten mesos en què no han parlat amb ningú perquè no saben ben bé què fer, perquè pensen que és una cosa que elles poden incidir, però realment costa molt que canviï això. L'autolesions és un comportament, no és un trastorn en si mateix, però és un trastorn que s'associa a un patiment psicològic. Es preocupante en cuanto que siempre lo hemos visto, siempre ha existido, pero quizá en los últimos años hemos visto una prevalencia mayor. Usa una angoixa, amb un suplement d'angoixa precisament perquè no saps mai què pot fer aquest nen, no? En un moment en què està, té un atac d'ira. Ells pateixen molt, eh? No, els pares patim, però jo crec que els nens pateixen molt més que nosaltres. Ho fan com a expressió del seu patiment psicològic. Si nosaltres els identifiquem, si puguem tractar-los amb cura, donarem pas a poder abordar el problema de fons, el patiment psicològic, evolutiu, molt sovint relacional, de manera de les emocions que aquestes persones pateixen. Per això hi ha que posar tots els recursos de les famílies i una mica explicar, no? que la gent té que veure que aquest problema és més normal de lo que estem veient.